segona part. És un plaer per nosaltres, formem part de la comunitat pràctica de mediació i reparació de justícia juvenil, presentar-vos ara el treball que hem estat realitzant durant aquests 3 anys. No? Ha sigut una, com deia la Carmina Puig, no? Hem anat cuinant a foc lent, xup-xup, i avui presentem ja un resultat d'aquesta primera part de tot el procés, que és el diagnòstic, no? Del conflicte, que és el que anomenem mapatge. Nosaltres primer li dèiem mapeig, ara és mapatge, però bueno, ens estem acostumant. Que ara presentaran Núria Mora i Sheila Moreno, que els agraïm perquè són les portaveus de tot el treball que ha fet el grup, però elles s'han animat i són les que posaran la veu a tot el grup de companyes que hem estat treballant i que estem encantades de poder-ho compartir amb tots vosaltres. Si dono la paraula ja a Núria Mora. Bon dia, moltes gràcies a tots per venir. Gràcies, Laura, per la presentació. També vull donar les gràcies al servei per la seva paciència, perquè ara ha estat 3 anys de preguntes de què, quan tindrem això i ho podrem tocar. Avui ja es pot tocar. Ja tenim el llibre. És una satisfacció arribar al final d'aquest procés. Vull donar les gràcies a totes les persones que en algun moment durant aquests 3 anys han participat, han aportat, han col·laborat i han fet grup, perquè ha sigut una experiència molt bonica per nosaltres. No se sent? Sí, ara se sent millor? Sí. Vale. També donar les gràcies al centre d'estudis, tot i que de tant en tant ens apreten una mica, han estat allà per facilitar-nos aquest espai on hem pogut realitzar aquesta feina, i ara començarem a explicar-vos com s'embasta tot això. Jo faré una primera part de la presentació, que són els marcs teòrics de referència i l'anàlisi de l'àmbit d'actuació, i la Sheila us explicarà com s'aplica això a la pràctica, cosa difícil però que ho ha aconseguit, jo penso que li ha quedat molt bonic, i acabarem amb un espai de debat, que per això tenim també la Laura a la taula, que serà la que moderarà aquest espai final de debat. Doncs comencem. D'on partim? Doncs bé, partim que estàvem analitzant la nostra pràctica professional i hem volgut analitzar-la des de l'òptica de la justícia restaurativa, des de l'òptica de la teoria de conflictes i de la metodologia del mapatge. Ens hem d'acostumar a la paraula mapatge perquè pensàvem que era mapeig, però no, és mapatge. Què es desprèn o què és una elaboració dintre de la teoria de conflictes? Com ho hem fet? Aquest any, 2014, hem gravat les nostres entrevistes reals que no visualitzarem avui per un tema de protecció de dades, tot i que s'ha debatut bastant si s'havien d'ensenyar o no. D'aquestes gravacions s'ha fet un registre, s'ha fet el minutatge, s'ha fet el buidat respecte als aspectes tècnics, i les visualitzacions han servit per generar un debat tècnic en relació amb aquestes perspectives de justícia restaurativa, de teoria de conflictes i de metodologia del mapatge. Tota aquesta feina no hagués estat possible sense l'acompanyament de l'expert, el doctor Raúl Calvo Soler, que és expert en la teoria de conflictes i que és el teòric que ha desenvolupat tot el concepte de metodologia del mapeo. I el que no tenim avui aquí, però li agraïm especialment el seu acompanyament. La perspectiva de l'àmbit d'intervenció a justícia juvenil, a mediació penal juvenil, ve donat per el nostre marc legal, que és aquesta llei 5/2000 que tots coneixem i que ens obre les portes cap a intervencions més restauratives des de les recomanacions sobre justícia juvenil, tant a nivell educatiu com de justícia restaurativa, l'última directiva de víctimes, que també inclou d'una forma especial tots aquests processos de reparació a la víctima, però que encara s'emmarca dintre d'un procés de justícia penal retributiu. En la nostra mirada cap a la justícia restaurativa, ens hem vist que hi ha
tres orientacions d'intervenció o de conceptualització de la intervenció en l'àmbit restauratiu. Una està orientada a la trobada víctima-victimari. Nosaltres no parlarem avui d'infractor-víctima, parlarem de víctima i victimari, perquè ho fem des de la concepció de que la víctima es genera a través del fet delictiu que fa el victimari. Així el victimari amb la seva acció posiciona a l'altra persona en la situació de víctima i es conceptualitza com una relació de desequilibri, però una relació. Una altra orientació... L'orientació en la trobada de víctima i victimari el que postula és que la trobada entre aquestes dues persones que tenen aquestes categories de per si mateixa ja és restaurativa i el que treballa és per crear l'escenari perquè es pugui donar aquesta trobada. D'acord? Hi ha una altra orientació que està més centrada en la reparació, que és una de les fonts que nosaltres hem vingut treballant, que es tractava de reparar el dany a la víctima i de retornar-la a l'estat anterior al delicte. Això ho desenvoluparé una mica en la següent diapositiva. L'última orientació de la justícia restaurativa que nosaltres considerem com a via conceptual és la de la transformació de la justícia i de la transformació de la societat a través de la transformació dels valors de la societat, incloent valors més restauratius i que implicaria la transformació d'estructures socials i de les estructures de l'Estat, de l'estructura del sistema judicial. Aquesta ens sembla molt àmplia com perquè nosaltres tinguem cabuda o que sigui aquest el nostre objectiu. Nosaltres ens hem agafat com a font l'orientació en la reparació. Aquesta reparació del dany sofert a la víctima el conceptualitzem des d'on? El dany que pateix aquesta víctima i les seves conseqüències. La víctima considerem que dintre d'aquesta concepció ha de ser reparada per retornar-la a l'estat anterior al delicte, com he dit abans. Què significa això? Retornar-li la seva autonomia, la seva capacitat de decisió sobre la seva vida que ha quedat trencada pel fet delictiu. Amb la qual cosa pensem en una víctima que participa en el procés de reparació. El victimari, en reparar, assoleix diferents objectius. Per un cantó, repara el dany, repara la víctima i es reintegra a la societat a través del seu procés reparador. En aquest sentit, arribem a la comunitat. La comunitat com a context on es dona el delicte, on es pot donar el procés de reparació i a on han de retornar tant víctima com victimari d'una forma positiva. En aquest sentit, tot aquest procés de reparació també inclou reparar els vincles entre víctima i victimari, reparar els vincles de la víctima amb el seu sistema de relació, reparar vincles del victimari amb el seu sistema de relació, micro, i que aquests sistemes de relació de fet estan a la comunitat, amb la qual cosa amb el procés de reparació el que es tracta també és de reparar els vincles socials. Respecte de les teories de conflictes, que hi ha diverses, ens trobem les teories que conceptualitzen el conflicte com un conflicte intrapsíquic que es veuria reflectit en les interaccions a través del comportament d'aquella persona i que tindria el seu reflex en les relacions amb els altres.
Aquestes teories el que parlen és que s'hauria de treballar aquest conflicte intrapersonal per poder reparar o per poder solucionar aquest conflicte. I tenen les seves fonts doncs, en Freud i totes les corrents psicològiques que se'n desprenen. Un altre corrent de teoria sobre el conflicte són les que es basen o que les que conceptualitzen el conflicte com una lluita de poder on es produeix aquesta lluita de poder dintre de les estructures socials i que els ideòlegs doncs, són Marx i totes les corrents de, ideològiques afins. Hi ha una tercera vessant teòrica que conceptualitza el conflicte com interacció. Què diu aquesta corrent? Aquesta corrent el que planteja és que les persones som éssers socials, que com deia la Carmina tenim interdependència, i que necessàriament ens relacionem. I que aquestes relacions poden ser conflictives o cooperatives. Per tant, el conflicte seria una forma natural de relacionar-se. Nosaltres ens hem centrat a l'hora d'analitzar la nostra pràctica en les teories que conceptualitzen el conflicte com una interacció. Quan es dona el conflicte, hem de pensar que estem pensant en relacions entre persones o grups i que el conflicte és fruit d'una incompatibilitat dels objectius entre aquestes persones o grups. Aquesta incompatibilitat pot ser percebuda. Jo penso que si jo assoleixo el meu objectiu, l'altra persona pot ser un obstacle, o si l'altra persona ho aconsegueix, jo no ho assoliré. O poden ser reals. Els fets de la realitat em porten a pensar que realment hi ha un conflicte. D'acord? Tenint en compte el caràcter social de la persona, ens haurem de relacionar dintre d'aquesta percepció, d'aquesta realitat, i estarem immersos dintre d'una relació de conflicte. En l'anàlisi de la pràctica havíem de delimitar en què ens fixaven per mirar des de cada una de les tres vessants i els objectes d'anàlisi sobre els que hem debatut molt són els fets, les persones immerses en aquests fets, en quin context es donen, quin és el professional que intervé, i quins objectius pretén cada una de les mirades. Llavors, per anar analitzant com ho veuen cada una de les perspectives, tenim que des del marc jurídic els fets es denominen delicte, són els fets concrets, les persones que estan relacionades a través d'aquest delicte són l'infractor i la víctima o perjudicat. Es conceptualitza el delicte com un bé jurídic que es trenca, és un context abstracte. El professional que intervé per resoldre, solucionar en aquest marc seria el jutge, el fiscal, l'advocat i altres operadors dintre del marc legal o jurídic. I els objectius que es pretén des de la justícia retributiva seria la restitució del bé jurídic, ja sigui a través de la sanció o d'altres respostes que es puguin articular. Des de la justícia restaurativa, els fets es conceptualitzen, com he dit abans, com el dany causat i les seves conseqüències. Les persones que es relacionen respecte a aquests fets serien la víctima i el victimari, amb aquesta relació de dependència i desequilibri. El context on es dona és la comunitat. El professional, nosaltres hem posat experts en intervencions restauratives, de fet perquè el camp teòric de la justícia restaurativa encara està en evolució i tot no té nom, i nosaltres tampoc no volíem anar més enllà del que potser altres persones sí que estan treballant a nivell més teòric.
Per això li hem dit així. Els objectius a assolir des de la justícia restaurativa centrada en la reparació està aquest reparar el dany i les seves conseqüències, el retornar a la víctima a través de la reparació la seva autonomia personal, la seva capacitat de controlar la seva vida i reintegrar en la comunitat tant a la víctima com al victimari, sempre de forma positiva. Des de la teoria de conflictes, els fets serien el conflicte, les persones serien actors i tercers. Què vindria a ser això d'actors i tercers? Els actors vindrien a ser els protagonistes i els tercers serien els secundaris. Ara ho explico una mica més. Els actors són aquelles persones que tenen interès en aquella situació i capacitat per modificar aquella situació. Els tercers serien persones que o bé tenen interès o bé tenen capacitat per modificar la situació. No, mai les dues condicions, perquè si tinguessin les dues condicions passarien a ser actors. Què vol dir això? Doncs que en una situació, quan te la presenten, pots identificar algunes persones que són actors, algunes persones que són tercers, però això no és estàtic, això és dinàmic. Per què? Perquè les relacions són dinàmiques i perquè els conflictes són dinàmics. I hi ha persones que poden anar movent-se del rol. ¿Vale? El context on es dona el conflicte són els sistemes de relació i el professional que intervé en el conflicte seria l'operador de conflictes. Els objectius a assolir des de la teoria de conflicte seria que el professional pogués analitzar la situació de conflicte, gestionar-la de cara a modificar-la i també intervenir per resoldre. Nosaltres hem hagut de combinar totes aquestes mirades a l'hora de fer l'anàlisi de la nostra pràctica. Es poden combinar? Ens ha costat, però ho hem fet. Llavors, si en el marc jurídic els fets són un delicte, aquest delicte pot arribar a ser un conflicte? Nosaltres pensem que sí. Per què? Perquè el delicte relaciona inevitablement a infractor i víctima, perquè el delicte produeix un dany, i arribem a la justícia restaurativa, i unes conseqüències que generen una relació de desequilibri on víctima i victimari s'estan relacionant. Aquest dany i aquestes conseqüències, aquesta situació de desequilibri coincideixen amb la concepció d'una relació conflictiva des de la teoria de conflictes on traient assimilant que hi ha víctima i victimari, no descartem que pugui haver altres actors i altres tercers que estiguin relacionats amb aquella situació. Amplia la mirada. En el marc jurídic estem parlant de que el context es conceptualitza com el bé jurídic vulnerat o danyat i no ho podem deixar de banda tenint en compte que treballem en l'àmbit que treballem, però també entenem que les relacions entre aquesta víctima i aquest victimari es donen en el context de la comunitat i es donen sobretot en els sistemes de relació de cada una d'aquestes persones. Amb la qual cosa, el poder fer una intervenció de cara a resoldre, de cara a reparar, necessita comptar perquè sigui una solució o una intervenció que de veritat serveixi a aquestes persones, que ha de comptar amb el seu context. El professional, bé, nosaltres comptem dintre del nostre procediment més extens del que nosaltres formem una part amb un jutge i un fiscal que han de donar validesa a les intervencions que fem. Nosaltres considerem que l'expert en justícia restaurativa i l'operador de conflictes no són rols incompatibles, ans al contrari, un operador de conflictes que gestiona un conflicte pot incloure dintre dels seus objectius la reparació i la reparació tal com es conceptualitza en la necessitat que sorgeix d'aquella situació.
El marc jurídic parla de la sanció, la justícia retributiva, i nosaltres considerem que la reparació amb tot l'abast que hem comentat, ja sigui entre víctima i victimari, entre víctima i el seu sistema, entre victimari i el seu sistema, la víctima cap a si mateixa, participant de la reparació activament, i el victimari cap a si mateix, reintegrant-se a la societat a través de les seves accions reparadores. Amb la qual cosa, ja veureu que hi ha moments que estem parlant de víctima i victimari, que hi ha moments que estem parlant d'actors i tercers. No és incompatible. Víctima i victimari poden ser dos actors d'un conflicte molt ben identificats, però no descartem que hi hagi més persones implicades. De fet, la nostra pràctica professional, quan entrem a la primera entrevista, sempre tenim a més persones assegudes en aquella taula. Amb la qual cosa, hem de comptar amb aquestes persones, hem de saber quin rol juguen en tota aquella situació. Llavors, com us he dit abans, des de la teoria de conflictes es desprèn el que és la metodologia del mapatge. Em segueix costant, el de mapatge. Què és el mapatge? Primer de tot és un procés. Un procés per analitzar una relació que perquè tingui sentit s'ha de definir com a conflictiva. Aquest procés d'anàlisi s'ha de permetre establir un mapa, una visió de conjunt d'aquella situació. Per poder-ho fer, estableix que hi ha unes característiques que s'han de tenir en compte. Es plantegen 8 elements a analitzar dintre del procés d'anàlisi. Aquests 8 elements tenen relació entre ells i s'han de valorar tant individual com conjuntament per poder arribar a una visió sistèmica, que és un sistema de funcionament, que permeti comprendre aquell conflicte. Una vegada el professional ha arribat a comprendre aquell conflicte amb tots els seus elements, té la informació necessària per poder dissenyar un itinerari d'intervenció a mida d'aquella situació. Quins són aquests 8 elements? Els 8 elements que planteja el mapatge responen a preguntes que se li fan al conflicte. La primera és: qui participa en aquest conflicte? Tornem a la definició d'actors i tercers. Quins són actors? Quines persones tenen interès i capacitat per modificar, per fer evolucionar, per canviar aquella situació? I quines persones estan relacionades amb aquesta situació, però o bé no tenen interès o bé no tenen capacitat. La següent pregunta seria: què volen i què pretenen per aconseguir-ho aquestes persones? Definir els interessos, què volen, i els objectius, mitjançant quines accions o quines estratègies ho volen aconseguir. Per poder saber si aquests interessos i objectius es posaran en marxa, seran factibles d'assolir, hem de saber amb quins recursos compten. El poder. El poder serien les eines, les estratègies, amb què comptem, que poden ser tant materials com immaterials. Nosaltres diem tangibles i intangibles. Una vegada tenim això, també ens preguntem qui és reconegut com a interlocutor. D'això li diem consciència de conflicte. Quina persona s'identifica a si mateixa com involucrada en aquell conflicte i amb capacitat de modificar-ho, i a quines altres persones posa a l'altre cantó de la relació. Els marcs de referència, que ha sigut un tema que ha costat una mica, es refereixen als pressupostos o paradigmes o prejudicis des de què parlen les persones sobre aquell conflicte. No és el mateix que una persona t'estigui parlant
del conflicte amb l'altre com aquell noi, aquella noia, aquell adolescent que t'estigui dient els gitanos o els marroquins o una altra etiqueta que pot estar identificant a l'altra persona en una postura molt concreta. Tampoc no és el mateix una persona que t'està dient que la resposta que espera de la justícia és una sanció exemplar per a aquella persona, perquè aprengui, que la persona que t'està parlant des d'una perspectiva de donar oportunitat, de valorar la situació, de reintegrar a l'altre i de reintegrar-se a ell solucionant aquell conflicte. Són marcs de referència, valors diferents que hem de tenir en compte. Les emocions són importants tenint en compte que estem parlant de víctimes i de victimaris i que per tenir la categoria o estar en el rol de víctima i victimari no necessàriament sabem com li ha afectat emocionalment a aquella persona aquella situació. Podem tenir víctimes molt victimitzades i podem tenir víctimes que considerin que aquella situació bàsicament els hi ha suposat una molèstia. Però les emocions, en el moment que apareixen, i apareixen d'una forma important i tenen pes en aquella relació de conflicte, s'han de tenir molt en compte i se'ls ha de donar una atenció especial. Les relacions entre aquests subjectes, més enllà del fet del conflicte, de la relació de conflicte, ens interessen per poder tenir clar si tenien relacions abans, si han de tenir relacions després, com s'estan relacionant ara, els seus sistemes de relació tenen relació entre ells, no es relacionen, quina impremta ha deixat això en el seu entorn, en la seva comunitat. Tot això ho hem de tenir en compte perquè la nostra intervenció no és escèptica, precisament. I les coalicions, és quines aliances es poden generar en aquest conflicte. Com he dit, els conflictes i les relacions són dinàmics i a mesura que s'intervé hem de tenir en compte si aquells actors i aquells tercers es coaligaran entre ells de cara a tenir una sola veu o d'apostar o fer més passant un objectiu que l'altre dintre del procés d'intervenció. Bueno, tot això que jo us he explicat fins ara, sobretot aquesta part dels 8 elements del mapatge, és el que ara la Sheila ho farà i ho farà molt bé, perquè jo he estat també ja fent-ho, us explicarà com s'aplica a la pràctica. Així que Sheila, te cedeixo la cadira. Molt bé, gràcies.